Amb motiu de la commemoració de la caiguda de Barcelona el 1714, la Diada de la Comunitat Autònoma de Catalunya, volem fer una mirada al passat esperant que ens ajudi a clarificar el present. Aquell 11 de setembre de 1714 va caure la ciutat de Barcelona després d'un llarg i sagnant setge. El preu a pagar, però, cauria com sempre a les espatlles del poble treballador d'aleshores. Amb la signatura del Tractat d'Utrecht, l'arxiduc Carles d'Àustria es desentenia de la resistència antiborbònica que encara es mantenia al Principat i les Illes, caigut ja derrotat al Regne de València. Recordem també pels regionalistes de banda i banda del Sénia que al setge de Barcelona hi lluitaren i caigueren centenars de franjolins i valencians que lluitant fins l'últim moment no renunciarien a la revolta mauleta. Uns mesos abans, però, la Junta de Braços mantenia la defensa a ultrança de la ciutat de Barcelona per la tossuda voluntat de l'estament popular, en contra dels desitjos de militars i eclesiàstics que pretenien pactar la rendició. Avui ens trobem de nou amb una traïció que tanca per dalt la resistència que una gran part del poble va erigir des de sota. Mantenir els col·legis electorals ocupats dies abans per assegurar que arribarien les urnes l'1 d'octubre. La històrica vaga general del 3 d'octubre, tot i que volent ser manipulada com una pantomima aturada de país per l'ANC, Òmnium i el sindicalisme groc. La irada reacció a les infames sentències del judici del procés amb un poble mobilitzat i combatiu amb expressions d'autèntica resistència a l'aeroport o a l'anomenada batalla d'Urquinaona. Mentre el poble mobilitzat plantava cara a la policia espanyola o autonomista, els polítics burgesos demanaven disculpes, s'entregaven pacíficament o fugien deixant rere seu milers de represaliats i ferits. Una vegada més el poble català estava sol. I és així, i s'ha de dir ben clar, per la mateixa dinàmica del procés, que va ser dirigit pels partits i organitzacions burgeses i petitburgeses, sempre temeroses de la incertesa i de perdre el seu estatus social. Només els i les que no tenim res a perdre podrem aconseguir la nostra pròpia emancipació. Per això cal, en primer terme, trencar amb el nacionalisme petitburgès poruc i dilatant i desemmascarar aquesta farsa de la democràcia capitalista. Cal una profunda reflexió col·lectiva de tots i totes les que en el marc nacional dels països catalans aspirem a una societat justa i igualitària, el comunisme. Des de Praxi diem ben fort que cap institució burgesa ens permetrà avançar cap a la independència, i menys encara cap al socialisme. Malauradament hem de dir que no hi ha actualment cap pla estratègic viable per la independència i el socialisme als països catalans. Doncs en una nació esquarterada administrativament i en una classe treballadora en gran part adormida i temerosa de la reacció, seguim en mans de polítics burgesos que negocien amb l'Estat el repartiment de les molles que el capital llença amb una mà mentre amb l'altra escanya el nostre coll. El nostre dia a dia passa entre pujades del preu de la llum esparverant, desnonaments, explotació laboral, racisme institucional, crims masclistes, feixisme creixent i nul·les perspectives vitals pel nostre jovent. El que sempre s'ha dit factors objectius són el nostre present. Llavors, què? Llavors hem fallat els i les revolucionàries dels països catalans a l'hora de crear una tàctica i una estratègia adequada que ens permeti aglutinar al voltant d'un programa revolucionari a la majoria de la nostra classe. La classe que fa que tot l'engranatge social giri, la classe treballadora. Ni l'autolamentació, ni les nombroses i gegants dificultats, ni l'autocomplaença institucionalista podran amagar el que per nosaltres és una veritat monolítica. Cal fer foc nou. Cal articular un moviment comunista als països catalans que pugui encapçalar l'assalt als cels de la classe treballadora. Aquesta és la més difícil i important tasca que ens urgeix. Pel socialisme als països catalans.